Bon dia, som el grup format pel Roger, el Víctor i jo, el Jan, i presentarem el contracte de la rabassa morta. Però comencem explicant què és el contracte de rabassa morta. Que el contracte de la rabassa morta és un contracte d'arrendament per qual el terreny es lloga al propietari per conrear-hi vinya. També amb la condició d'estar dissol en haver mort 2 terços dels primers ceps plantats. Aquest contracte també té un altre nom que s'anomena establiment a primers ceps. Condicions de contracte. Si es moria un terç de la vinya, el contracte s'acabava. Encara també es podia acabar per falta de diners. El contracte implicava que se li tenia que pagar una part de la collita al propietari, normalment al quart. Durant el segle XIX, els propietaris van modificar els contractes per passar de pagar el quart a un terç. El colgat o el capficat. Els rabassaires van desenvolupar una nova tècnica anomenada el colgat o el capficat, que això allargava indefinidament la durada dels ceps, i això implicava que els propietaris mai recuperaven la seva plantació. El colgat o capficat és com plantar un cep nou sense plantar-lo. Calia agafar un sarmet del cep més proper, fer un forat suficientment profund i enterrar-lo fent sortir el cap ben dret. D'aquesta manera s'aconsegueix d'un cep vell fer-ne un de nou. Bueno, moltes gràcies per haver vist aquest vídeo. Espero que us hagi servit de molt.